aquesta és una de les jornades que plantegem en els tallers virtuals de creació de cooperatives. I l'hem basat una mica amb les enquestes que us vam passar a l'alumnat i que van sortir els temes més d'interès. Un dels temes era la intercooperació, per tant, avui portem 3 iniciatives d'intercooperació també des de perspectives diferents. També havien sortit temes d'habitatge, per tant, hi ha una iniciativa d'habitatge, tema de l'àmbit més rural i, per tant, portem 2 altres iniciatives que estan més en l'àmbit rural i, per tant, hem intentat fer una mica l'amalgama de projectes que responguessin a les necessitats, però sobretot ens volem centrar en un dels temes que és aquest element d'intercooperació, no? que generen les diferents iniciatives, no? Interactuant amb el seu entorn, amb altres cooperatives o amb altres entitats de l'economia social i solidària i que, per tant, són projectes vius i en creixement en el sentit d'anar-se enriquint, no? Com ens explicaran. Tenim entre nosaltres aquestes 3 iniciatives que ara presentaré. Primer de tot, estem la Sandra, que és cotutora dels tallers virtuals, conjuntament amb mi, i la Sandra estarà com atenta també del xat, prenent notes i de les preguntes o qüestions que us vagin sortint, que al final de tot farem una ronda de preguntes i qüestions, però si algú té algun problema amb el micro o qualsevol cosa, doncs a través del xat podem anar també recollint ja les preguntes i les qüestions. I res, com dèiem, tenim 3 iniciatives. Tenim l'Econau, que està representada pel Dani Méndez, que és pagès, activista, no? Responsable del projecte de l'Ecotros, que és un projecte d'agricultura ecològica i permacultura i que treballa també en la sobirania alimentària i energètica i és un projecte engegat el 2014, no? I és un dels impulsors de l'Econau, també patró de vaixell i moltes altres coses que si ve al cas ja ens explicaràs. També tenim l'Eva Ortigosa de Sostre Cívic, que és sòcia de treball i coordinadora del projecte de Cal Ordit, que també és un projecte d'intercooperació i d'habitatge inclusiu, i la Mar Carrera del projecte Cardant Cultura, que la Mar és sòcia treballadora de Pol·len, no? I sòcia col·laboradora de Cardant Cultura, també ens explicaràs el projecte. I, per tant, us dono veu directament, no? a les iniciatives perquè ens expliqueu això, no? D'on sorgeix la iniciativa, que pugueu presentar vosaltres la iniciativa. Dani, si vols començar tu. Sí, bueno, bon dia. El primer, agrair que m'hagi convidat aquí a aquesta sessió. I, bueno, jo, com he comentat, jo soc el Dani, soc de Barcelona, però ja fa quasi 20 anys que estic aquí a les Terres de l'Ebre, a l'Ametlla de Mar, al Baix Ebre. I, com has comentat, vaig iniciar ara fa 11 anys un projecte d'agricultura ecològica amb oliveres, garrofers, i porto 30 hectàrees de certificades ecològiques de garrofer, olivera i ametller fonamentalment. Tot treballat amb agricultura regenerativa i permacultura. I bueno, començo una miqueta com va començar la idea de l'Econau, no? Érem un grup de productors i productores, de petits productors i productores, fonamentalment de petits i mitjans, de garrofa aquí al territori. No sé si sabeu una miqueta, coneixeu una miqueta la problemàtica de la garrofa aquí a Espanya, a Catalunya. Penseu que, per exemple, per donar-vos unes dades, qui posa el preu de la garrofa actualment és Nestlé, no? No sé si sabeu que amb la llavor de la garrofa, amb la garrofí, que es diu, la llavor, es fa la goma garrofí o l'E410, no? Que és un espessant, gelificant, que s'utilitza a la indústria alimentària, cosmètica, farmacèutica, inclús amb la indústria armamentística. O sigui, perquè es feu una idea, és un aglutinador d'un explosiu que es diu explosiu Semtex, no? Vull dir, té moltíssimes aplicacions, no? Llavors, ens trobàvem que estem collats per Nestlé
en funció de si utilitza més goma guar de la Índia o Pakistan o utilitza més goma garrofia d'Espanya o del Mediterrani, doncs el preu puja o baixa, no? Segurament durant els últims anys heu sentit hòstia, que la garrofa està molt cara i tal. Res, això va ser un moviment especulatiu que va durar un any i mig, en la que molta gent va guanyar molts diners i suposo que altres també van perdre molts diners. La qüestió és que nosaltres com a garrofa, com a productors ecològics, tampoc trobàvem un lloc on poder vendre la garrofa ecològica, vull dir, ens la valoràvem amb el mateix nivell que la garrofa convencional, no? Ara actualment està a uns 40 cèntims al quilo. Això significa pels pagesos i pageses que pràcticament només que baixi una mica més no val la pena ja ni recollir-la, no? Llavors nosaltres vam iniciar aquest projecte amb la idea de poder dignificar aquest treball de les garrofes, no? De que es pogués trobar un preu just, fonamentalment, no? I això vam pensar que l'única manera era de donar-li més valor a la polpa que a la llavor, no? És a dir, la garrofa està sempre molt relacionada amb el consum animal, no? Però realment és un superaliment, no? Amb uns sucres molt bons, sucre no és bo, però aquest és un sucre de territori, és un sucre amb un índex glucèmic molt baix, és apte inclús per una part dels diabètics moderats, no? I vam iniciar, doncs ens vam juntar gent que elaborava amb productes en base garrofa i que resulta que ens trobaven que no hi havia farina ni melassa aquí al territori, sinó que nosaltres, que som el màxim productor de garrofa després de la Comunitat Valenciana, doncs que teníem que anar a comprar la farina i la melassa a València, no? Que és allà on es troben els únics molins que hi ha actualment. Hi ha una a la Comunitat Valenciana, hi ha una a Múrcia i hi ha una a Andalusia, i tots són privats, vull dir, nosaltres no hem tingut cap referent a l'hora d'iniciar el projecte perquè no ens han ajudat res, evidentment, són empreses privades i no han volgut compartir, i tot ha sigut a base d'ensai i error i de fer moltes proves de torrats, moltes proves de temperatura, d'equivocar-nos moltes vegades, però finalment poder arribar on hem arribat, no? Després de 2 anys i mig, més o menys, que és quan vam iniciar. Nosaltres vam iniciar amb uns singulars. El primer que iniciem a finals del 2022 és perquè ens donen una subvenció dels singulars que ens permet, sobretot, crear el pla de viabilitat tècnica del projecte, el pla d'empresa, la pàgina web, fer la difusió, contractar persones perquè puguin demanar altres subvencions i poder donar-li forma al projecte, no? A partir d'aquí vam iniciar, també vam demanar dintre del Pla Estratègic Alimentari de Catalunya, que depèn del DARP, del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, les ajudes per poder comprar maquinària, per poder comprar, per fer totes les reformes. Nosaltres hem recuperat una antiga granja de conills que estava abandonada de quasi 500 metres quadrats i l'hem transformat en un espai molt xulo que es compon a la pàgina web econau.org podeu veure totes les instal·lacions i això, però perquè es feu una idea són quasi 500 metres quadrats, 400 metres més al Tell, on disposem del primer molí de farina de garrofa de Catalunya, on hem recuperat un antic molí de fusta del 1940 de l'enginyer Salvador Baldrich de Reu, que és el que ens permet trossejar la garrofa i obtindre les diferents granulometries i ja separar la llavor. Tenim el primer obrador compartit també de les Terres de l'Ebre, tenim una aula medioambiental amb el que més m'agrada a mi, que és una sala de cures, no? Un espai on poden venir... Si em teniu que tallar, me talleu, si m'enrotllo massa. I després un magatzem, no? Un magatzem amb una zona de secat i tal. Realment ha sigut molt complicat tot, la veritat, molt complicat. Arribar fins on hem arribat, però bueno, estem contentes d'on hem arribat. Vam fer la presentació ara al Biocultura, ara fa un mes i pico vam poder fer ja la presentació dels diferents productes que tenim al mercat, que són la garromel, la melassa de garrofa, que és el sirope, el sucre que s'obté de la garrofa, la farina integral de garrofa, per fer cocs tant dolços com salats, el garrocao, que és un producte que és molt més tamitzat, que porta més procés per fer un producte, una farina molt més fina, que es dilueix amb la llet, que pugui substituir les merdes dels Nesquiks i els colacaos i tot això, que al final és tot sucre i tot lecitines i tot, de cacao aquí hi ha molt poc.
ja no parlem de les condicions de treball dels agricultors i agricultores en origen, que són terribles, no? Ara tenim ja també la garro cervesa, tenim la farina integral, tenim el garro cau i tenim la garromel, no? Amb la idea de poder anar fent més productes en base garrofa, no? I no sé, de moment jo crec que ja he fet un primer d'això i després ja qualsevol pregunta que vulgueu-me fer, aquí encantat d'escoltar-vos. Molt bé, Dani, moltes gràcies. I donem pas a l'Eva Ortigosa que ens expliqui els orígens, no?, d'aquest projecte de Calordit. Tu mateixa, endavant. Perfecte. Doncs bon dia, molt contenta de compartir avui amb vosaltres. Faig un titular primer perquè no sé fins a quin punt coneixeu Sostre Cívic o l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Llavors, abans d'entrar a Calordit, un titular que potser ja coneixeu, però Sostre Cívic, cooperatiu en cessió d'ús, que des de fa uns 20 anys va néixer primer per difondre què és aquesta alternativa d'accés a l'habitatge i els primers 10 anys es va dedicar a fer difusió a aquest model alternatiu que funcionava molt en altres països del nord d'Europa, però també sobretot a l'Uruguai, no?, inspirant-se en això. Ara en fa aproximadament 10 anys comença a implementar aquest model a Catalunya. Llavors, es tracta d'una alternativa d'accés a l'habitatge que es caracteritza sobretot per dues grans coses, que la propietat és col·lectiva, la propietat o la titularitat de l'immoble, de l'edifici en el que vivim, és de totes, és de la cooperativa, i les persones tenen el dret d'ús, tenen el dret a utilitzar aquest habitatge indefinidament i normalment per sota del preu de mercat. Llavors, se'ns demanava una mica que expliquéssim dins del marc d'intercooperació un projecte concret que estem desenvolupant al districte de Sant Andreu a Barcelona, que és el projecte de Calordit. Ara mateix aquest projecte està en obres, serà un edifici de 62 habitatges i que ja va néixer amb un conveni de col·laboració amb el grup TEP, que és un grup cooperatiu que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual. I neix no només amb aquest conveni, amb el fet que hi visquin persones amb discapacitat intel·lectual amb un percentatge dels habitatges del total, que ja us aniré explicant, sinó que, clar, neix amb un prisma molt rellevant de serà una comunitat inclusiva. I li vam posar aquest nom i llavors això és el que s'havia de desenvolupar, no? Què vol dir que sigui una comunitat inclusiva i com fem que veritablement el projecte que té a veure amb l'arquitectura, amb el finançament, amb l'economia, amb l'ús jurídic, amb les relacions humanes, tingui aquest prisma de la inclusió posat una mica a tot arreu. Llavors estem ara bastant amb això. L'edifici tindrà 62 habitatges i d'aquests 9 seran per persones amb discapacitat intel·lectual. Algunes, no sé si aquí hi ha gent familiaritzada amb el món de les discapacitats. Existeix un equipament concret regulat per la Generalitat que es diuen llars residències. Llavors, hi haurà una planta de l'edifici, serà una llar residència, que implica que hi ha d'haver treballadores, professionals, socials donant suport a aquestes persones amb discapacitat, però després hi haurà habitatges repartits per tot l'edifici amb persones amb discapacitat intel·lectual, però amb més autonomia, barrejades entremig de tota la resta de l'edifici amb persones més notificades, no?, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, aquest és el projecte. Suposo que d'aquí més estona anirem parlant dels inicis, com neix tot això, així que m'ho guardo per després. Moltes gràcies, Eva. Doncs donem pas a la Mar Carrera, que ens explicarà també com neix, com defineix el que seria el projecte de Cardan Cultura. Endavant, Mar. Gràcies. Bé, bon dia i gràcies a la COP per facilitar aquesta trobada. Sí, jo em dic Mar Carrera i soc de l'editorial Polen, que és una editorial que practiquem l'ecoedició, una cooperativa de treball,
I fa aproximadament 5-6 anys jo em vaig traslladar a viure a la Plana de Vic i aleshores, fruit d'això, no? De participar com a pol·len en espais d'aquí, no? De la Plana, va sorgir, i també arran d'un autor, perquè a vegades les casualitats no són aquestes, arran d'un autor de l'editorial, vaig conèixer l'existència d'aquesta fàbrica, antiga fàbrica de cotó, que hi ha situada tocada al riu Ter, al terme municipal de les Masies de Roda, que això està tocada a Roda de Ter. Era una antiga fàbrica de cotó que va tancar als anys 90 i que està en molt bon estat. Aleshores, i la tenien llogada una empresa que es diu Anigami, que fan aventures, oci, esdeveniments, però són 10.000 metres quadrats. I fa aproximadament 3 anys aquesta empresa va parlar amb la cooperativa del meu autor, no? Del Ricard Vilaragut, que es diu DIP, que és una cooperativa que es diu Disseny Integral de Projectes, situada al Barcelonès Nord, i arran d'aquesta conversa van començar a pensar com dotar de contingut aquesta fàbrica de creació, aquesta fàbrica que inicialment era un espai industrial. I es va pensar de fer una fàbrica de suport a la creació cultural, és a dir, un espai logístic i de suport als creadors i les creadores culturals de molts àmbits. És el que som ara. El Pol·len ens hi vam sumar i també arran de la vinentesa, com deia abans el company de l'Econau, d'uns singulars, vam poder dotar d'una petita estructura inicial a aquest projecte. Aleshores, actualment, per que us he fet el context, som una cooperativa que ens diem Cardan Cultura, una cooperativa de treball que té socis col·laboradors i som com un pol cultural, no? Som diverses entitats cooperatives i empreses que estem dotant aquest espai, no? De tot el que necessita una creadora o un creador. És a dir, sobretot de l'àmbit de les arts escèniques, circ, teatre i dansa, música molt menys, però també de la literatura, no? Perquè el que fem és, tenim l'antiga fàbrica del director, no? Que és com una casa força gran, on allotgem les companyies, on allotgem els escriptors i escriptores, i alhora sales on poden fer residències d'investigació de la seva creació. Imagineu-vos que estan preparant una peça de dansa, no? Doncs l'espai està dotat amb tot el que necessita, i alhora també les sales per fer aquesta investigació i les sales tècniques que en diuen, no? Que són les sales on hi ha la part de so, la part de llum, la part, no? Que si necessiten provar una escenografia, etc. Només per acabar com breu aquest primer repàs, estem formats això, no? Com us deia abans, per tot d'entitats, que us les diré, perquè així sabeu una mica, no? Per si les coneixeu o per si us sonen. Com us deia abans, no? Som Anigami, que tenen com més la part de l'espai, després ho podem explicar, no? I són la part logística, disseny integral de projectes, Pol·len Edicions, Punys, que són una cooperativa de llum i so, d'aquí de la Plana de Vic, i després en un segon, amb un segon grup, que tots participem del projecte, però hi ha la Fura dels Baus, perquè la Fura dels Baus hi té un magatzem en aquesta fàbrica i, per tant, també han començat a participar fent projectes. L'Associació Vora Viu, que fan un festival que comença avui, que es diu Canti la Font, que us convido molt a anar-hi. Bon Veí Arts i Events i Monot, que és una petita editorial. Som aquest conjunt d'empreses sota aquest paraigua que es diu Cardan Cultura i que el que fem és dotar d'aquest espai logístic i per la producció cultural. Després podrem entrar en tot el que fem, sobretot entre nosaltres, però que sapigueu que tenim aquesta línia de les residències artístiques, no? Allotjar gent que ve o bé per convocatòria pública, que en diem, perquè rebem ajuts públics del Departament de Cultura que ens permeten oferir no només un espai, sinó també donar una petita aportació a les creadores perquè vinguin a crear el seu projecte, o poden venir a les residències amb un pressupost i pagant, com si diguéssim. Després hi ha una altra línia més de projectes. Per exemple, a Pol·len som un dels que fem aquest projecte, es diu Festivalet de Literatura Infantil i Juvenil, amb mirada ecològica, no? I llavors intentem no només fer un esdeveniment a aquesta fàbrica que està tocada al riu Ter i és molt bonic l'espai, sinó també participar amb els centres educatius de la zona per fer aquest projecte. Això és un exemple, no?, on intentem amb un festivalet nodrir-nos de les companyies que venen en residència, però també d'aquesta acoença als espais educatius de la zona.
Val? Això són 2 exemples, i com que l'espai és molt gran, i abans el company de l'Econau deia no, la part de sostenibilitat econòmica és molt clau, i més en el primer sector, tot el meu reconeixement a l'Econau, que crec que són els més valents amb diferència. No, Sostre Cívic també, però vull dir, està clar que l'Econau tenen molt de risc. Doncs també hi ha la part d'explotació més de l'espai. L'espai, si algú vol llogar l'espai per fer algun tipus d'esdeveniment cultural, no? Fins i tot alguna empresa vol fer el seu aniversari, algun tipus de cosa, doncs aquesta és una altra línia que ens permet sostenir aquesta infraestructura tan gran, perquè són 10.000 metres quadrats. Moltes gràcies, Mar. Doncs mira, ja que havies donat pas o nom a l'Econau, aprofitem i agafem el fil, i et volia preguntar, Dani, quina és aquesta, com sorgeix aquesta relació entre les diferents protagonistes del grup promotor que impulseu l'Econau, la relació dels socis, quins rols teniu, com sorgeix i com us comenceu a articular. Bueno, com t'he comentat, aquí el més complicat amb l'economia social i solidària, i segurament les companyes estan d'acord amb mi, que són les relacions humanes. I és molt important, jo sobretot aconsello a tothom que si vol iniciar un projecte dintre de l'economia social i solidària, doncs que estigui segura que tenim un equip ben cohesionat, un equip que té els mateixos objectius i que està disposat a sacrificar-se i a donar més del que rebràs, no? Perquè us feu una idea, nosaltres el projecte el vam iniciar 6 persones, i de les 6 persones que vam iniciar només quedo jo. Inicialment, les persones que vam iniciar el projecte, com he dit, era gent que estava dedicada a l'elaboració de productes relacionats amb la garrofa, o pagesos que tenien petits projectes o mitjans projectes amb garrofa, i se trobaven a tota aquesta problemàtica que he explicat abans, de baixos preus, de no comprar-nos el preu en ecològic. A partir d'aquí hi ha hagut canvis, s'han afegit persones que sí que realment hem aconseguit aglutinar aquests mateixos objectius i aquests mateixos, diguéssim, interessos. Al final nosaltres vam començar com una associació sense ànim de lucre amb la idea de transformar-nos en el futur en cooperativa, però ara mateix seguim sent una associació sense ànim de lucre, però igualment fem IRPF, fem IVAs, paguem impostos, tenim personal, és com som realment, al final és com una empresa, però bueno, que al final el que es tracta és de que, al final no és que l'associació, lògicament, no és l'associació la que ha de tenir un lucre, sinó que al final aquest benefici té que anar cap als socis i sòcies de l'associació, com, per exemple, el poder pagar a un preu just la garrofa. Nosaltres, 60-70 cèntims quilo de garrofa començaria a ser un preu digne, i nosaltres ja hem aconseguit, en aquests 2 anys, venent, transformant aquests productes amb les nostres farines i això, aconseguir ja poder donar-li un preu més important al triturat de garrofa, i no dependre tant de Nestlé o de la gran indústria pel pagament de la llavor, del garrofí. I llavors, ja et dic, ara sí que realment som un grup bastant cohesionat, molt potent, amb ganes que això surti endavant, amb molta problemàtica, molts problemes, perquè nosaltres, ja et dic, fins ara estem vivint de les subvencions i ara és quan estem donant aquest salt d'escala per poder produir més quantitat de producte i poder impactar més, i d'aquesta manera no necessitar de les subvencions per poder pagar sous i per poder pagar totes les infraestructures, Però, repeteixo, molt important això, que inicialment els objectius siguin els mateixos del grup promotor o de les persones que vulguin tirar endavant, perquè si no és molt complicat. Quan te trobes amb... Perquè, a més, estem en una societat molt individualista, i a la gent li parles d'economia, hi ha molta gent, jo tinc amics que els parlo d'economia social i solidària i no saben el que és. Vull dir, jo crec que és una cosa que
tampoc ens ensenyen d'economia quan som petits i és una de les coses que potser ens tindrien que ensenyar, no?, quan estem a l'escola, i ens tindrien que parlar també de l'economia solidària, social i solidària. És una pena perquè Catalunya, doncs, diguéssim, que és una les primeres cooperatives pràcticament fa 800 anys o això es van crear aquí. Aquí sempre hi ha hagut un espírit cooperatiu. Passa que aquí ens trobem també que a la zona de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, doncs, també tot el que són les cooperatives agrícoles i tal, doncs, sempre han deixat molts problemes i hi ha hagut molt aprofitat i costa que els pagesos tornin a confiar en el tema de la cooperativa agrària o associacions agràries, no? Però, bueno, a poc, doncs, anem demostrant el que estem fent i a poc, doncs, es va apropant més gent, no? Gràcies, Dani. Doncs escoltem ara a l'Eva que ens expliqui aquest origen que anaves a explicar-nos, no?, de la relació d'intercooperació. Perfecte. Doncs, a veure, clar, l'origen té dos punts, no? Com dues voluntats, la del TEP i la de Sostre Cívic. Ara parlaré en nom del TEP, que és una mica el que ens han explicat de les seves dificultats que tenen com a grup cooperatiu, que una de les seves funcions és proveir i ajudar a l'accés a l'habitatge a les persones amb discapacitat intel·lectual i com de difícil és per aquestes persones anar al mercat ordinari a trobar un lloguer, no? En persones, sobretot, que no cal que estiguin en uns equipaments concrets, en professionals, sinó persones que tenen una discapacitat intel·lectual però podrien viure autònomament, però pel fet de tenir-la els és molt difícil accedir a un habitatge, no? I llavors ells ja feia temps que anaven pensant com el model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, d'una banda per la estabilitat i la possibilitat d'accés i de l'altra per tot el que comporta a nivell de suport mutu, creació de comunitat, no? D'establir unes relacions veïnals diferents que en un bloc qualsevol de la ciutat de Barcelona, perquè aquí estem parlant d'un projecte a la ciutat, doncs veuen les oportunitats de que el model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús sigui realment una opció per les persones usuàries amb les que treballen. I per tant comencen a donar-hi voltes ostres, tu hauríem de fer un projecte cooperatiu en cessió d'ús. D'altra banda, hi ha Sostre Cívic, que treballa en aquest model i que un dels seus pilars també és la inclusió social, com ho són molts d'altres, no? Però no treballa específicament amb col·lectius en situació de vulnerabilitat o en situacions molt més precàries. I, per tant, veiem aquí una oportunitat d'unir com dos àmbits o dues experteses, no? Amb el TEP, Sostre Cívic i el grup TEP ens coneixem de diferents espais d'intercooperació, de les federacions de cooperatives, ells començaven a participar de la XES, de la sectorial d'habitatge, també buscant aquesta voluntat. Per tant, aquí llenço una cosa, no? Que participar i formar part d'estructures una mica més de segon nivell, on et trobes de grups cooperatius, on et trobes amb altres cooperatives, facilita que passin coses entre nosaltres, no? Llavors, fruit d'aquesta coneixença, veiem l'oportunitat d'unir aquests dos mons. I amb la facilitat, evidentment, perquè si no també seria molt difícil, que és que a Barcelona hi ha se li diu el conveni ESAL, que és un conveni de cessió de sòl públic a cooperatives o fundacions i en el nostre cas per poder tirar endavant projectes d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Per tant, teníem un solar que ens cedia l'Ajuntament per poder tirar endavant aquest projecte, que si no, també tirar un projecte així en sòl privat ho dificulta tot molt més, no? I a més d'aquesta magnitud i amb aquestes condicions. Per tant, sòl públic i el binomi de dues entitats que es coneixen des de fa un temps i que veien l'oportunitat de treballem juntes per unir aquestes dues experteses. També perquè no sé com de familiaritzades esteu amb tirar endavant un projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, però al final és fer una promoció immobiliària d'un edifici. I Sostre Cívic ha anat acumulant certa expertesa en això que no té el TEP, no? I el TEP fer-ho sols era gairebé impossible, no? Si no s'aliava amb algú amb aquesta dimensió. I Sostre Cívic no podria tirar endavant amb tota la feina que està fent de treball per la inclusió social sense les experteses i els coneixements de les persones que realment treballen. Llavors sorgeix aquesta unió social.
Moltes gràcies, Eva. I jo li volia preguntar a la Mar, que sí que ha començat a explicar-nos una mica aquest origen, com sorgeix, no? Aquí m'ha semblat que era com una cosa molt casualitat, a partir del llibre del Ricard Vilaragut i de més, però segur que hi havia com un caldo de cultiu, no?, amb diverses entitats. I ja de l'origen ja estirem una mica no? Si ens vols explicar com va començar, però també com us organitzeu actualment, no? I a més, en el vostre cas, que em sembla que la cooperativa és de treball associat, però les sòcies col·laboradores hi tenen un pes molt important, no? Per tant, aquí hi ha rols que potser estaria bé que ens traslladessis i que ens expliquessis una mica com funcioneu en aquest sentit. Gràcies, Pere. M'has llegit el pensament perquè com que he anat una pantalla abans, dic ara com torno enrere. I és divendres, Imagineu-vos el dilluns com anem. Doncs sí, a l'origen he dit aquesta casualitat o aquesta anècdota, no? Perquè l'important és trobar-se, no? A la vida i la Eva ho deia molt bé, no? Participar dels espais, no? De l'economia social i solidària. Aquí a Osona tenim la xarxa Alterna, no? Que és una xarxa que es deia XES Osona, però no és XES perquè, de fet, l'impulsa l'Ajuntament de Manlleu, no? I és una cosa com a cavall entre l'X+, no? I les XES, no? És una cosa molt, molt típic, molt d'aquí. I que, a més, té abast de comarca, no? Etc. Aleshores, bueno, aquest espai és un dels que ens trobàvem entitats d'aquest tipus. El que passa que tot sorgeix d'això, de l'existència d'un espai que es volia dotar de contingut, es volia aprofitar que hi havia aquest espai, no? L'espai és com el l'àncora. I aleshores és com que els actors que us deia, no? Complim dos objectius. Per una banda, els que jo en dic, que ho dic així abruptament, no? Però aporten més el hardware, que són la part tècnica, no? Que és com Anigami, que us deia abans, amb la part logística, no? Perquè us feu la idea, ells fan construccions de rigging, no? Per elevar espectacles, no? De la Fura dels Baus, no? Fan aquest tipus d'instal·lacions que tenen molt a veure amb que els veus amb això, amb un martell o amb un trepant, no? Etcètera, etcètera. Ara ho dic abruptament. I els tècnics de so, per exemple, de punys, no? Que són la part tècnica de so i llum, no? I després hi ha com un altre tipus de cooperatives, no? Com DIP, com Pollen, com us deia abans, Monot, no? Que estem més com amb la part de software, no? Del projecte, de pensar projectes al voltant, no? I de dotar d'aquest valor afegit cultural. Aleshores, és com un pol cooperatiu sectorial, no? De cultura, però alhora com que sembla que faci una integració vertical de diferents, no? Com de les diferents parts de la cadena de la baula, no? De les baules de la cadena de la cultural. Però sempre amb l'èmfasi en la producció i en la creació. És a dir, no ens interessa programar, no és un espai de programació, no vindreu a veure concerts perquè sí, perquè hi ha tot un circuit d'ajuntaments, no, d'altres espais que ho fan. Però la iniciativa neix de la manca d'espais per crear. Això és una cosa molt important, no? Com sabeu, no? Sí que en l'àmbit musical tenim el Mercat de Música Viva de Vic, no? I és molta referència, no? Però en la part d'arts escèniques mancava aquest espai i per això es decideix, no? Es comença amb aquest objectiu d'omplir un buit, no? De donar aquest espai. Llavors, com ens organitzem? Bueno, inicialment ens volíem constituir com una cooperativa, vam començar arran d'aquesta possibilitat dels singulars, i dèiem, ostres, ens hauríem de constituir perquè ho hem d'ordenar tot això, no? I vam dir, hosti, i si fem una cooperativa integral? I si fem una cooperativa de serveis? I si, no? Van anar sorgint sobre la taula. Si us som sincers, el que vam fer va ser el més ràpid i pràctic. Vam acabar fent una de treball que té les mancances que té, perquè és veritat que és una de treball que té socis col·laboradors i encara no hem escrit un reglament de règim intern que ordeni tots els rols que tenim, no? Que és una eina que, com sabeu, és útil, no? I que els companys de l'APCOP, no? Sempre ens recomanen que fem, no? I que, aleshores, és a dir, el que sí que hem fet és uns acords marc que ens ajuden a organitzar-nos, no? Llavors, la cooperativa a part té el que en diem socis usuaris i socis col·laboradors que coincideix amb els formals que us deia, el soci de projecte. Els usuaris són la gent que ve a participar a l'espai. És com si diguéssim un soci d'una associació que paga una quota anual per poder fer ús de l'espai, que vol dir que ve a veure
aquestes companyies que hem dit abans que creen, doncs fan mostres obertes de les seves, els seus espectacles, no? Del que fan. Aleshores, d'alguna manera, d'aquesta manera fidelitzem un públic que ve a aquest espai i que en diem socis usuaris. Però això us ho deia simplement perquè sapigueu que també és una font econòmica que ens ajuda, no?, a sostenir l'espai. Entre nosaltres operem amb un consell rector ampliat, que en diem, perquè una cosa són això, no?, les entitats que us deia, no? Estem la majoria formalitzades com a sòcies col·laboradors, però no totes. Llavors vam decidir fer un consell rector que fos més ampliat, que hi haguessin la gent que estan no, com a treballadors de la cooperativa de treball, més els socis i col·laboradors, més algun altre soci de projecte que fem projectes amb ells. Llavors en diem Consell Rector Ampliat i ens reunim trimestralment i allà fem una mica d'ordre del dia de com, cap a on, no? Són com línies de rumb que hem d'anar tirant. Hem de posar més èmfasi en les residències de creació i alhora, no, tirar el fil de la disciplina del CIR, per exemple, no? Perquè tenim una companyia resident, doncs això ho acordem allà. També validem, no, la manera de funcionar que tenim, no? Aleshores, no sé si ara ja m'estic avançant, però entre nosaltres el que sí que tenim clar és que fem projectes conjuntament, sempre sota el paraigua de Cardant Cultura, però a vegades dos cooperatives decideixen, doncs, mira, impulsem aquest projecte, com us deia abans, al Festivalet de Literatura Infantil, no? Doncs el fem dues de les entitats o més. Aleshores també hi demanem un ajut públic, no? I aleshores d'alguna manera doncs, ho retornem a les comptes econòmiques de Cardant Cultura, però sí que establim doncs, una remuneració que d'alguna manera el que intentem és que hi hagi com un petit equipet de treball, no? Aleshores, de DIP hi ha dues persones que són en Ricard i la Roser, i de Pol·len estic jo també dedicant unes hores. Llavors, aquestes hores que jo dedico les remunerem, no? Tenint en compte doncs, que jo dedico unes hores, i la Roser i el Ricard també. Llavors, hi ha aquest equipet de treball que a més està planant per sobre. Ara ja us estic embolicant del tot, però sí que entre nosaltres, com a socis de projecte i socis col·laboradors, tenim molt clar que si ens prestem serveis entre nosaltres, en relació a l'espai tenim accés a l'espai amb descomptes, però a part entre nosaltres, imagineu-vos que jo per un esdeveniment extern necessito els tècnics de so, el fet de formar part de Cardant Cultura, d'aquest pol cultural, em permet doncs, tenir que em prestin els serveis amb un descompte, no? Això sí que ho tenim establert. I és una manera, no, de generar doncs, aquesta cohesió entre empreses que ens permet doncs, seguir mantenint la confiança, no? I una cosa que abans deia el company de l'Econau, i ja no m'extem més, que deia, no és important les relacions humanes, no? Si és clau, no? És cabdal, i també tenir una cultura empresarial semblant, és a dir, tenir una forma de funcionar que et ressoni, no? Com en aquest cas, com que nosaltres a l'haver-nos creat arran d'una necessitat, a partir d'una coincidència, no? Doncs hem anat tastant si tenim o no aquesta cultura de treball semblant. I sí que hi ha, com que és el món de la faràndula, encara hi ha maneres com més no? Com abans us deia, no? Que tenim una part que encara no hem reglamentat prou, doncs encara hi ha una part dels socis que són més no? No? Improvisats, no? I més d'aquesta part informal, no? Però sí que hi ha una part comuna, uns grisos, que sí que compartim i que veiem que ens va funcionant. Ara bé, crec que el repte que tenim, que ja parlarem d'abans, me'l callo. És que si no faré el mateix que abans. Perfecte, moltes gràcies, Mar. Efectivament, jo suposo que als alumnes del curs els deu sonar això de la cultura organitzativa semblant, no? I d'aquests ajustaments que insistim bastant. I potser el Dani també ens pot aportar la vostra experiència en la manera en què us organitzeu i això que en el seu moment fóssiu 6 persones que originéssiu el projecte, que actualment només en quedi una, però en sigueu de noves, vol dir que heu anat trobant ajustos en aquesta manera de fer, no? En les maneres de fer. Sí, clar, menys mal, perquè si no, jo sol segur que no hagués pogut tirar endavant aquest projecte tan potent, no? Pues sí, bueno, nosaltres també som al ser una associació, doncs tenim una junta rectora,
De fet, de les 5 persones que formem part de la Junta Rectora, doncs 3, la Cecil, l'Andrea i la Sílvia, treballen també a l'Econau. Hem pogut aconseguir unes subvencions que tenim fins ara aquests mesos. Hem tingut durant els últims temps, doncs ha estat subvencionat, no? La Cecil, que és la que porta més el tema d'administració, l'Andrea, que és la cuinera i porta més la part comercial, i la Sílvia, que és la molinera, no? La que està directament amb el departament de producció, no? I, bueno, sí, està clar que al final és molt important això, que trobar les persones i que també, com deia la companya, doncs que tinguin també aquesta visió empresarial, perquè al final això no deixa de ser una empresa, no? Perquè nosaltres ho vam muntar com amb moltes ganes per ser com fos el primer molí comunitari, no? Un espai comunitari, no? I de fet, tot el que hem aconseguit, nosaltres hem aconseguit quasi entre els singulars, el Pla Estratègic Alimentari de Catalunya, del Next Generation i tal, hem aconseguit quasi 300.000 euros que hem invertit amb la nau, però pràcticament tenim un actiu molt important de quasi 200.000 euros en maquinària i costa que la gent doncs, vegi que tu et fas soci d'aquest molí i formes... I tot això ja és teu, no? Costa, no? Costa sortir d'aquí dintre, abraçar una comunitat, abraçar un projecte, no? Però, bueno, vull dir, al final, és el que dèiem, és important que, per almenys, aquesta Junta Rectora estigui cohesionada, tingui clar cap a on anem, no? I amb això estem intentant sortir-nos. Totes sou productores, Dani? Actualment tenim 32 sòcies, ¿vale? De les quals aproximadament quasi 20 són productores, des de petites productores que ens porten. Pensa que per fer-te soci d'Econau tens dues opcions, o pagar una quota o aportar 500 quilos de garrofa, un mínim de 500 quilos de garrofa. Que aquests quilos de garrofa se't pagaran a final de temporada, però això ens permet a nosaltres tindre tota aquesta matèria prima per poder transformar-la amb tots els productes que he comentat, poder posar-la al mercat, poder treure un rendiment i a final de temporada poder pagar un extra del preu de la garrofa a les sòcies. Aquest fonamentalment és l'objectiu fonamental. Una cosa que no he dit també és que nosaltres també tenim l'espai on tenim, és un espai cedit, no? És privat, no? Vull dir, és una empresa, uns senyors que ens ho van cedir amb un projecte, amb un contracte molt interessant, que és, diguéssim, un contracte com se diu, de col·laboració, no, de participació, perquè fins que no tinguem beneficis no els tenim que pagar res, vull dir, ja portem 3 anys a l'espai i no tenim que pagar res, i en el moment que tinguem beneficis, tenim un acord molt bo que, jo m'encantaria poder començar-los a pagar lloguer, això voldria dir que, perquè va tot unit a que tinguis beneficis, no? Llavors, estic loco per poder pagar-los, perquè això voldrà dir que la cosa rutlla i que tenim beneficis, no? Així que, no sé si t'he contestat, però... Sí. Més que res també per posar la dimensió, no? I explicar quants éreu, que també crec que és important. Vull dir que no sou només les 5 persones de la Junta Rectora, que darrere hi ha una comunitat. Però al final ja saps que amb això hi ha qui tira del carro i qui no tira del carro. Vull dir, hi ha molts socis que venen a l'assemblea una vegada a l'any, et venen a portar la garrofa, venen a alguna activitat. Nosaltres fem moltes activitats, molts cursos, moltes formacions, perquè tenim una aula medioambiental, com he comentat, amb una sala de cures. Però falta això, no? Que falta que s'ampliï aquest grup motor, no? Que no tinguin que estar al final sempre les mateixes tirant del carro, no? Que és el que passa a la majoria crec jo, d'associacions o de cooperatives. Molt bé, doncs li pregunto també a l'Eva, no? Una mica com us relacioneu organitzativament entre 2 entitats. Aquí suposo que serà potser més fàcil, no ho sé.
I ja de pas et llenço la pregunta dels quins reptes teniu a futur, no? Val. A nivell organitzatiu, mira, abans de parlar de com ens relacionem entre nosaltres, crec que també és interessant com ens organitzem en un projecte de 60 habitatges, per tant, 60 unitats de convivència, on són les sòcies i els socis de la cooperativa qui manen i qui decideixen, no? Llavors, aquí, a Sostre Cívic, teníem un repte també a plantejar d'una... Bueno, primer, una cosa prèvia. Sostre Cívic és una cooperativa per projectes o per fases establert a la llei de cooperatives. Llavors, això vol dir, som una cooperativa d'unes 2.000 persones sòcies que tenim diferents projectes d'habitatge cooperatiu dins d'una mateixa estructura cooperativa, tots sota el mateix NIF, diguéssim. Jurídicament, cada projecte no es constitueix com a cooperativa perquè la cooperativa és Sostre Cívic. I això, cada projecte té comptabilitats separades, organització separada, el seu patrimoni separat, de manera que no afecti un projecte a l'altre. Llavors, fins a la data, tots els projectes que teníem eren 20 habitatges, 30 habitatges, 30 i pico habitatges, i aquest és el primer de 62 habitatges, com que fem un salt important. I tots els projectes s'organitzen amb la seva assemblea de sòcies, amb algú de l'equip tècnic acompanyant i coordinant tots els diversos professionals que intervenen per tirar endavant un edifici i un projecte d'aquest tipus. I llavors, en les seves assemblees mensuals, el grup de sòcies que aniran a viure allà són les que van prenent les decisions per fer realitat tot el projecte. I aquí dèiem, hosti, com ens ho farem? Una assemblea mensual de 60 o més, perquè no tothom és una unitat de convivència d'una persona, a vegades són 2 o són 3. Com seran més de 60 persones prenent decisions sobre el color de les rajoles? O sigui, és que ens tornarem boges i poso el color de les rajoles com a caricatura, que és fet expressament, però com amb molts detalls de molts tipus, des de les rajoles a temes financers, a temes jurídics, a temes urbanístics. I aquí ens vam inventar un sistema que l'estem provant i de moment funciona prou bé, també assumint un dels reptes de Sostre Cívic, que és Sostre Cívic treballa amb una perspectiva de poder ser un instrument per tothom i que l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús pugui arribar a ser per tothom, no només per la gent molt més convençuda o amb unes capacitats de poder-hi accedir o molt connectada amb uns moviments socials concrets, sinó una cosa que pugui arribar a més gent, i també a gent que no té capacitat per participar un cop al mes a una assemblea i a no sé quantes comissions de treball, i que, si coneixeu gent que està en el món de l'habitatge cooperatiu, estem hores i hores destinant-li a tirar endavant un edifici i després quan hi vius també moltes més, no? Llavors vam veure la possibilitat de fer 2 cercles de participació. Un primer cercle d'assemblea mensual, és on es prenen les decisions, participes a les comissions i ets el pinyol, diguéssim, del projecte, que està format més o menys per la meitat, per una vintena de persones, i la resta, entre 20 i 30, perquè hem anat incorporant persones a poc, estan en un segon cercle que participen a 4 assemblees l'any i fan confiança al cercle, al pinyol, al cercle de 20 persones que participen més de comissions, i en aquest segon cercle hi participa gent que no té temps, famílies amb criatures que els és molt més difícil venir a les assemblees, estan al dia de tot, aquí sí que hi ha una feina de transparència, tota la documentació, totes les actes, tot molt penjat perquè tothom estigui al dia de tot, però no participar tant en el... Llavors, aquesta va ser la fórmula organitzativa per poder tirar endavant un projecte amb 60 unitats de convivència. I després, com a cooperativa, també ja tenim el Consell Rector, és que estiro del fil que el Dani parlava molt de la Junta, tal, doncs després, evidentment, com a Sostre Cívic, hi ha el seu Consell Rector que pren decisions que afectin el projecte molt poques. Les coses que afecten el projecte les prenen l'assemblea del projecte i ja està. El Consell Rector de la cooperativa pren decisions molt més generals. Llavors, amb tot aquest sistema, com ho fem amb el TEP? Perquè des del TEP ens diuen ui, però clar, les persones amb discapacitat intel·lectual que aniran a viure aquí no les sabrem fins al cap de molt poc temps. O sigui, fins que falti 2 mesos per entrar a viure. És molt diferent a la resta de gent
que 5 anys abans ja estan participant del procés i destinen 5 anys a veure com serà la seva futura llar, no? Que per les situacions personals d'aquestes persones és molt difícil, a les persones amb discapacitat intel·lectual, doncs treballar en aquesta gestió de les expectatives del que passarà d'aquí 5 anys, no? I ens traslladaven la dificultat d'això. Per tant, repte número 1 és que estem tirant endavant un projecte en el que, de moment, les persones amb discapacitat, la seva participació és molt testimonial i tot el que s'està generant de creació de vincle, de comunitat, abans d'entrar a viure, que és molt xulo fer-ho, doncs abans d'entrar a viure amb les persones amb qui viuràs, de moment no s'està podent fer amb les persones amb discapacitat intel·lectual que viuran allà, perquè per les condicions que ens explica el TEP és difícil. Llavors, repte número 1 és també en el grup de 50 persones que són a dia d'avui la gran majoria sense discapacitats, és anar incorporant aquesta mirada sense que les persones amb discapacitat hi siguin tan presents com ens havíem imaginat en un inici. També perquè hem après, i estic entrant ja amb els reptes, Pere, hem après que portem uns ritmes, i aquí estic segura que Dani i Mar també estareu en les mateixes, que les persones amb discapacitat intel·lectual no poden seguir els ritmes d'assemblees, com parlem a les assemblees, com ens tallem entre nosaltres tot i que siguem respectuoses, com saltem d'un tema a l'altre sense adonar-nos-en, i això ens han fet notar que és impossible de seguir per les persones usuàries del TEP. No? I ara aquí estem repensant-nos en com canviar el format de les assemblees, com canviar els ritmes, com fer espais molt més amables, igual que existeix la lectura fàcil en lectura, doncs com incorporar formes de parlar, d'expressar-nos i d'organitzar-nos que també siguin assimilables a la lectura fàcil, no? Que puguin ser per tothom. Llavors, ara mateix, un dels reptes que tenim curs 2025-26 és focalitzar-nos molt més en això, perquè fins ara, els 2 anys que portem, ens hem vist com és en català, arrotllades, no? Pel que vol dir fer una promoció d'un projecte, que és anar a l'arquitectura, a lo productiu i a... Llavors, hem deixat una mica més abandonada el repte que tenim des d'ara fins a entrar a viure, que queda en un parell d'anyet, d'incorporar molt més aquesta mirada de la inclusió en tot transversalment. Amb el TEP fem comissions de seguiment més tècniques trimestrals, semestrals, per anar fent el seguiment del projecte i bàsicament això. Moltes gràcies. Li pregunto també a la Mar, no? Que anàvem a estirar els reptes, que te'ls guardaves, doncs ara és el moment. Expliqueu-nos els vostres reptes de futur. Gràcies, Pere. Sí, són reptes de present i de futur i bueno, després la ronda de preguntes i això, no? També m'ha semblat superinteressant això que deia l'Eva, no? Dels ritmes i de què vol dir inclusió, no? Vull dir, bueno, és el camí on l'economia solidària, no? Ens trenquem una mica més al cap que les forces capitalistes, no? Perquè nosaltres estem a la mateixa economia, vull dir que crec que això, bueno, és interessant d'estirar el fil. Sobre el tema dels reptes de Cardant Cultura, bueno, per dir-ne alguns en diré 3. El primer té a veure amb el que us deia abans de la sostenibilitat econòmica. O sigui, nosaltres hem nascut amb 2 crosses, el primer singulars i de fet va haver-hi un segon singulars i això va com ajudar molt a donar una empenta molt potent, no? D'un espai, no? En les ruralitats que dèieu abans, no? A la Plana de Vic, no? Amb un municipi molt petit, que és les Masies de Roda, no? Però bueno, com sabeu, la Plana Vic té com un component de bioregió, no? I això doncs, fa que hi hagi una activitat molt pròpia i molt connectada. Com que tenim, com també a les Terres de l'Ebre i a molts altres llocs, un dèficit de transport públic, no? Això fa que no arribi tanta gent, no? Però sí que ens han arribat també companyies de Catalunya en aquest projecte. Però, bueno, aquí m'he anat una mica, però el que us volia dir és que el repte de la sostenibilitat econòmica, que al principi ens va donar doncs, aquest impuls, ara, no, el tercer any que hem fet sense cap projecte públic gros, no, ens està doncs, fent plantejar com fer-ho. No? Ara mateix encara estem amb un 70-30, 70 públic, fons de finançament públic, 30 privat,
però això és insuficient. O sigui, hem d'anar cap a, no? Com a mínim l'any vinent 60-40 per poder sostenir-nos més enllà de les convocatòries, no anar al ritme de les convocatòries eh, i això, no? I poder mantenir aquest espai de forma més permanent. També estem amb lloguer, no? Però hi ha com també el rum-rum de veure si podem fer lloguer amb opció de compra, bueno, de poder també afiançar aquest espai, però per fer això necessitem finançament. No? El finançament seria un repte important. Sí que com estem contents que aquest any hem rebut una de les empentes de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, en concret per desenvolupar una residència literària amb mirada feminista i de conciliació familiar, i això és xulo perquè és algo que ens fa il·lusió i que vol dir que a l'àmbit de l'economia social i solidària doncs, també té ganes com d'estirar aquest fil cultural a aquestes latituds de Catalunya. Pel que fa als reptes, el segon que detectem és que la dispersió i la magnitud de l'espai, és a dir, per nosaltres l'espai de Can Grau, aquesta antiga fàbrica, és el nostre punt fort, però alhora és el nostre punt feble, perquè dona moltes possibilitats, dona molta... No? Com som força, com us deia abans, sòcies, cadascú amb les seves idiosincràsies i projectes, i això ens pot portar a la dispersió. De fet, vam fer una visita amb la consellera de Cultura actual per explicar l'espai, i també Mila, que és un projecte de factoria de talent narratiu, que és joves d'orígens diversos que ja tenen, estan en 20 i pico d'anys, que estan com creant guions i obres literàries, se'ls dona suport. Vam presentar aquest projecte a la consellera, a l'espai, de les residències, i ens va dir, se us està anant una mica, centreu-vos, com és important que poseu en valor el que ja esteu fent i que aprofundiu. Llavors, ens va servir també aquesta reflexió. Però això no vol dir que estiguem fent localment, però intentem pensar amb més abast català o més fins i tot global. La dispersió i la magnitud seria una altra, i el tercer repte, que és més intern, que és el que us deia abans, la manca de... Hem fet uns acords, però són molt de mínims, i poder posar més ordre i reglamentació, perquè entre socis hi ha confiança, òbviament. També en la part de quan arriben ajuts i com repartim el finançament, ja us he dit que hi ha aquest acord de fer un equipet laboral i en funció de les hores. Hi ha transparència, però alhora també hi ha alguns socis que no els agrada fer reunions, altres, com en l'àmbit productiu que deia abans el Dani, però és necessari tenir un mínim per anar tirant, i que no es basi en la confiança entre només algunes persones, sinó que siguin un espai més entre entitats, perquè també funciona, la confiança entre persones és la clau, si no, no faríem economia social i solidària, però elevar-lo més a cada entitat i buscar espais en el que les entitats puguem compartir què necessitem, quins runs ens estan generant les coses, doncs això és important. Nosaltres som partidaris, tant a Cardan com a Polen, de tenir uns mínims. Polen és una cooperativa molt petita, per tant no tenim aquests temes, però sí que no passar-nos en la sobrereglamentació. Creiem que això va en contra de l'operativitat i del funcionament del projecte. I per últim, sí, aquest de la reglamentació també pot tenir a veure amb poder visibilitzar bé qui som tots, com tots els actors implicats, que això, si ho tenim més ordenat i sabem que anualment, per exemple, a Nigami, que és aquesta part tan important de l'espai de la logística, fem una mostra d'arts aèries, que són a 2 metres d'alçada, on es visibilitza una mica la seva feina. Això és un moment en el que visibilitzem aquest actor. Intentar fer això amb tots els que són presents també és una manera de donar autoestima a cada una de les entitats en conjunt i el que podem fer pel fet d'estar juntes, que això crec que és el punt fort que tenim en aquest cas a Cardan Cultural. Déu-n'hi-do, moltes gràcies, Mar. Un repte, Dani, o uns reptes que tingueu plantejats present i futur?
Bueno, doncs, com ha comentat també la companya, doncs no dependre de les subvencions, fonamentalment, poder produir la suficient farina, garrocao, melassa i tindre una venda doncs, important cada mes com per al final no dependre, no? Perquè és el que diu, són moltes justificacions. Ara, per exemple, vull dir, portem mesos esperant que ens paguin una subvenció que en teoria ja ens tenien que haver pagat a l'abril. Això fa que, lògicament, que tinguis que demanar diners aquí i allà perquè et fan comprar les subvencions, està molt bé, però clar, t'obliguen a comprar unes maquinàries que si després no et donen els diners quan t'han dit, doncs és que et fan anar amb l'aigua al coll, no? I això està sent bastant complicat, no? A nivell comptable. Però sí, el repte fonamental seria doncs, això, trobar més gent que vulgui tirar del carro, que s'identifiqui amb els valors i amb tot el projecte que tenim per endavant i ser el més independents econòmicament de l'administració. Aquest seria realment els màxims reptes. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres tenim alguna pregunteta més, però crec que també és interessant que la gent que ha començat aquí a enviar-nos algunes preguntes, doncs crec que també pot ser interessant obrir el torn i després doncs, ja també, si cal, acabem de fer una ronda perquè ens expliqueu aprenentatges, però obrim torn de paraules. No sé si teníem alguna paraula. Sí, hem dit també, com el Dani ens ha deixat potser 5 minuts abans, doncs primer donarem la paraula a la Íria, que volia fer-li una pregunta en relació a l'Econau. Llavors, Íria, si vols, endavant. Sí, no, tenia interès en saber per quines vies comercialitzen els productes i on es poden trobar o, bueno, Sí, bueno, actualment, ja et dic, vam fer la presentació a la Fira de Biocultura, que la veritat va ser un èxit. Fem molta fira. Ara estem amb el kit digital, també estem acabant ja a veure si podem acabar aquest estiu la botiga online, ¿vale? Però el que hem fet ha sigut, com tampoc podem tindre un comercial al carrer, no?, que estigui tots els dies venent, doncs el que hem fet ara durant el mes de juny i pràcticament durant el mes de juny ha sigut enviar tota una campanya de mostres, ¿vale?, amb un davantall, amb un regal que hem fet i doncs hem enviat una garrocervesa, una mostra de melassa, una mostra de garrocao i una mostra de farina. Doncs ho hem enviat sobretot a restaurants, ho hem enviat a elaboradors, a forns de pa, no?, amb la idea de que ja la gent ja ens conegui, no?, i ja pugui fer comandes, no?, que ens puguem saltar aquest pas de tindre aquesta persona que si no tens un comercial al carrer sembla que no puguis vendre, sinó que ja donar-nos a conèixer i fer aquest seguiment a totes aquestes mostres i a totes les persones a les que l'hem enviat els productes i bueno, ja, evidentment, doncs ja estem començant a rebre comandes. De fet, nosaltres ara vam validar tots aquests productes d'una manera artesanal i amb el PEAC, el segon PEAC, que el Pla Estratègic Alimentari de Catalunya, doncs fem aquest salt d'escala, no?, on comprem un forn més gran, una deshidratadora més gran, tot equips més grans per poder produir més quantitat de farines i de productes, no? I és aquest el que ens està fent trontollar, no?, el que ens tenia que haver estat pagat a l'abril i encara no ha sortit i la resolució, perquè al final el que necessitem és la resolució per poder demanar els avançaments, ja sigui a COP57 o a l'Institut Català de Finances, no? Això és el que ens va, ja et dic, ens està fent anar una miqueta coixes, no? Però bueno, ja et dic, esperem a partir del setembre ja tindrà ja una botiga online molt potenta, on es puguin fer. Estem també amb les 3 cadires, la cooperativa 3 cadires, el tema de fer la comunitat ecoresponsable, no?, d'intentar de poder vendre els productes quasi per endavant, no?, que només que tinguis, sembla molt fàcil, no?, però 1.000 famílies o 500 famílies que et facin una comanda anual, no?, i de farines i melasses o garrocaus i que
et poguessin pagar una part per davant, no? Com es fa amb aquesta planificació de cultius que es fa, per exemple, a França o en altres comunitats. Però bueno, sobretot ara actualment això, fires i pàgina web i aquesta campanya de mostres és amb el que estem basades. Perfecte. També tenim el Miquel, que volia fer també una pregunta, en aquest cas, no? L'Eva, crec. Sí, hola. Bon dia. Hola, Eva. Bé, jo sóc d'una associació d'aquí de cohabitatge que fa uns 5 anys que vam començar, és a dir, per poder fer un cohabitatge sènior aquí a Sant Esteve. Bé, jo tinc una pregunta referent... Perdona, a Sant Esteve... A Palau Tordera, sí. Vosaltres us heu encarregat un projecte de viabilitat a vosaltres, a l'Ajuntament. Vale. Esteu amb això, sí. Jo tenia interès perquè, bueno, el projecte aquest que teniu amb TEP, doncs, no sé, és fantàstic, no? Has dit que teníeu 62 habitatges al projecte i aleshores del cohabitatge, i d'aquestes, quantes estan destinades per persones amb discapacitat? De 62, 9. I la resta? I la resta estan, o sigui, a veure, de 62, 9 estan destinades a persones usuàries del TEP i la resta a la base social de sostre cívic, tingui discapacitat o no en tingui. O sigui, les restants, les 50 i poc restants, són les que, com a qualsevol projecte, estan obertes i ja estan plenes des de fa molt temps, a la base social, que a dia d'avui són unes 2.000 sòcies de la cooperativa, que s'ajunten dins d'aquestes 2.000, doncs 50, per tirar endavant el projecte de Calordit, que se li diu. I són sòcies de la cooperativa. Potser algunes d'aquestes 50 tenen discapacitat intel·lectual, això no hi ha un filtre aquí. Però vaja, 9 estan reservades a persones usuàries del TEP que sabem segur que són persones amb discapacitat intel·lectual. Jo dic perquè llavors esteu a Barcelona, entenc? Aquest projecte és a Barcelona, sí. Correcte. I de les 50 persones que... Perdona, Sí, les 50 persones que entraran, els criteris els establiu vosaltres o ja hi ha un grup que tenia interès en fer una convivència també d'aquest tipus amb persones amb discapacitat? Els criteris d'accés, com que és sòl públic, és habitatge protegit i, per tant, s'han de complir els requisits d'HPO i les persones han de complir els criteris, han d'estar inscrites al registre de sol·licitants d'HPO i tot plegat. I després, prèviament a la creació del grup de 50, sí que es va fer una comissió, també amb sòcies de la cooperativa, que no necessàriament havien d'entrar a viure allà, però sí que es va fer com un procés participatiu per veure quin era l'ABC del projecte arquitectònic i un primer ideari o declaració d'intencions que tindria el projecte i que, per tant, totes les persones que s'uneixen després es comprometen amb aquest ideari, diguéssim. És que ideari era una primera declaració d'intencions del projecte. Llavors, a sostre cívic, el criteri d'accés quan són projectes que diem d'iniciativa general, sobretot en sòl públic, va per ordre d'antiguitat a la cooperativa, per garantir una cosa que ningú està escollint a les persones ni l'amic de no sé qui, sinó que sigui el màxim un accés en el que no hi ha una elecció de persones, sinó que per ordre d'antiguitat, que és com entren les... Llavors, són persones que, a més s'han de comprometre amb que viuran en una comunitat exclusiva amb persones amb discapacitat. I l'última pregunta, perdoneu, disculpa massa. Però el sostre cívic, sí, pregunto jo, té projectes on el grup promotor sigui ja molt concret i diguéssim, les qüestions d'accés i de més, encara que estigui sota el vostre paraigües, les pugui decidir el propi grup promotor? Sí, a sostre cívic es diferencien dos tipus de projecte. El que diem d'iniciativa general, que aquest que us he explicat seria una iniciativa general, que vol dir
o bé que és amb sòl públic i hem de garantir que no hi hagi amiguismes, diguéssim, com una cosa més de transparència, o també que és un projecte que no neix de la cerca d'un grup de sòcies, sinó que és el propi Consell Rector, des de l'equip tècnic, que s'impulsa un projecte d'aquest tipus. Però després hi ha projectes d'iniciativa de grup, que els hi diem, que és posar un grup de sòcies, de 10 sòcies, que venen un dia a veure l'equip tècnic i diuen que hem trobat un solar o una masia o un no sé què a tal lloc i volem impulsar aquest projecte. Llavors, això és un projecte que ve d'iniciativa d'un grup i aquest grup ja ve creat i, a més, crea quin és el seu sistema d'entrada de noves sòcies. I aquí Sostre Cívic General no hi té res a dir, no? Perquè si ja són 10 que s'han organitzat i és un projecte amb unes particularitats molt concretes, tindran el seu sistema per veure qui entra i qui no entra. Vale? Per tant, a Sostre Cívic es combinen aquestes dues possibilitats. Sí. Vale, merci. Ja faria més preguntes, però és que ja deixo espai pels companys i companyes. El Dani té la mà aixecada. No sé si has de marxar, Dani, o volies fer pregunta. Sí, jo, perquè, bueno, parlant amb això que esteu parlant, jo vaig visitar ara fa poc el Torrós. Sí. Eva, no sé si els coneixes. Home, i tant, sí. Són una gent molt maca, ja, que el que tu deies, que van trobar una masia i han buscat la col·laboració de Sostre Cívic, no? Diguéssim, per endreçar, per ordenar, per tindre un assessorament i em sembla que també a nivell de finançament, també, no? Em sembla que vaig... Sí, és que sí, el Torrós és un d'aquests exemples, Miquel, d'un grup de persones que arriben havent trobat una masia i diuen, i a més volem formar part de Sostre Cívic. I llavors, aquí, sí, Dani, quan un projecte entra dins de l'ecosistema Sostre Cívic, la cerca de finançament i tal es fa un acompanyament i es cerca des de la cooperativa. Que guai. Sí. I es va acompanyant en la cerca de finançament per poder fer la rehabilitació, posar-la en marxa. Tenim una altra pregunta cap al Dani, que ha de marxar abans. Llavors, Cristina, et dono la paraula. Hola, què tal, Dani? Encantada. Mira, sí, volia fer-te una pregunta perquè em recorda un projecte que era com un catàleg de productes agroecològics d'una zona concreta de Collserola i llavors el que vam fer també va ser com intercooperar amb altres productors, però me'n recordo que hi havia un tema que era com fer algun tipus de conveni o de compromís de que aquests projectes o de que aquests productes estaven una mica en la línia del nostre producte, no? Llavors, tu comentaves abans de que n'hi havia socis que portaven garrofes i tu comentaves tot el tema de que era una producció ecològica i amb unes qüestions concretes. Llavors et volia preguntar com si aquestes persones que també t'aporten con les garrofes, que si teniu algun conveni o algun compromís de que aquest producte també sigui com similar al vostre o alguna cosa així semblant. Has tocat el tema per excel·lència. A veure, jo sí que soc, per exemple, jo soc certificat ecològic fa 11 anys, però sí que tenim socis i sòcies que no estan certificats ecològics, però no per això no són ecològics. Vull dir, tu pensa que el certificat ecològic al final només té en compte 3 coses, que és que no utilitzis transgènics, que no utilitzis herbicides, larvicides, pesticides d'origen químic i que no utilitzis adobs de síntesi química. Però tu pots tindre 20 tractors i estar llaurant la terra, erosionant la terra, pots tindre persones, saps, explotant amb un edifici allà al costat. Vull dir, pots fer un munt de pràctiques que són erosionadores i que realment a l'ecològic ni li importa ni li va, no? Llavors, nosaltres el que fem és que tenim, evidentment, nosaltres estem certificats ecològics, però, o sigui, com a elaboradors, però el que tenim és 2 línies. Tenim la línia ecològic i tenim la línia que li diem el PNC, que és el producte natural de confiança. És a dir, nosaltres no acceptem garrofa que sapiguem que estan sulfatant o que estan tirant herbicides, i això ho fem com un codi intern nostre, amb una visita a la finca. Per exemple, Cecil té una finca de permacultura, ella no està certificada ecològica, però va molt més enllà, amb pràctiques respectuoses, i tot això és el que posem en valor. Però sí que obligatòriament ens obliga a tenir aquestes 2 línies, una que és l'ecològic, això està segrestat
pel CCPAE, diguéssim, o sigui, no pots posar la paraula ecològic, biològic, tot això, només ho poden posar ells i per això tens que pagar, no? I el que nosaltres intentem és aquesta línia PNC, no? Pues intentar explicar també inclús individualment i explicar bueno, que és que aquestes garrofes venen de la Cecil o venen del Jaume o venen de tal, que no estan certificats ecològics però que realment fan una feina molt important, no? Perfecte, gràcies. Bueno, és una bona manera també de resoldre això a projectes que no volen passar per les traves burocràtiques de l'ecològic, amb el que implica tot el tramat que n'hi ha de la CPAE. Vale, genial, gràcies. A tu, Cristina. Jo em sap greu, però us tinc que deixar, que veig els petits ja que venen a buscar-me i els tinc que treure amb la barca. Molt bé, Dani. Doncs moltes gràcies, agrair-te el teu temps. Hem posat les direccions web aquí en el xat perquè la gent pugui visitar els vostres projectes. Bueno, i ens podeu visitar personalment, que tenim aquí moltes experiències i us ensenyem el molí i us fem uns tastos de productes de garrofa molt bons i estem aquí al costat de la xarxa Natura 2000 en un lloc molt, molt maco. Doncs està la platja al costat, o sigui que podeu aprofitar l'estiu per venir a veure'ns. Genial, moltes gràcies, Dani. A vosaltres, adeu. Adeu. Doncs aprofitem aquesta ronda final ja, si no hi ha més preguntes, sí que demanaria primer a la Mar, no? Que, com per tancar una mica la sessió d'avui, que ens poguessis transmetre alguns aprenentatges que heu tret d'aquest procés, no? I també quins aprenentatges i quins aspectes potser us ha generat més dificultat i de cara a les participants del curs que pugui ser com inspirador en el sentit de dir nosaltres hem passat per aquí, això ens ha costat o aquestes coses n'hem après molt i per tant valorem positivament, no? Una mica així com de cluenda. Val. Primer, gràcies, però ha sigut superinteressant totes les aportacions. De fet, em queda ganes de conèixer tota la gent que esteu aquí, no? Que no heu fet preguntes. Però serà en una altra ocasió. Jo crec que l'aprenentatge que almenys nosaltres com a Pol·len dintre Cardant Cultura hem après és que a vegades estem a dintre dels espais, en aquest cas sectorials, culturals, editorials, no? Com molt concrets, i que quan obres la mirada dintre del món de la cultura veus com tot el que es pot fer, perquè en el fons tu tens unes idees, que les autores tenen unes idees, nosaltres per això ens diem pol·len, no? Perquè les abelles transporten, no? El nèctar i la mel i van a crear i pol·linitzen, no? Amb les seves idees transformadores. Llavors, com que aquestes idees transformadores poden esdevenir molts formats. I a Cardant Cultura, no? Veiem que tenim totes les dimensions de que d'una peça literària en pots fer una performance artística, en pots fer com fins i tot un espectacle de la Fura dels Baus. O sigui, obrir la mirada del nostre, a vegades, capelleta cultural, perquè també l'administració a vegades amb els ajuts el que vol és com organitzar, però aquest espai a nosaltres ens ha donat aire i perspectiva. I des del punt de vista de l'economia social i solidària, encara més ens ha ajudat com a desenvolupar noves metodologies, no? El company de l'Econau ha parlat d'aquell espai de criatures que tenen, no? Allà. En el nostre cas, poder provar que espais de creació on puguis venir amb les teves criatures i no abandonar qualsevol la teva feina, si ets creadora, o els teus projectes creatius pel fet de criar o maternar, desenvolupar aquest tipus de coses a nosaltres ens... creiem que tenim una responsabilitat com a economia social i solidària de fer aquest tipus de coses, no? En l'eix feminisme, en l'eix ecològic, en l'eix social, no? I com sostre cívic, no? Que tota la meva admiració perquè, sou com una cosa molt, molt potent i molt gran des de fa molt de temps, però a l'hora d'explicar-ho no perdeu perspectiva, no? Sou com... toqueu de peus de terra, no? I això és bonic, no? Tant amb sostre cívic, amb Som Energia, no? Amb tots els grans, no? Les copes grans. I coses que... I això, i alhora el fet de sumar de diferents barrets, entitats i empreses de diferents barrets,
ens ha set complex a vegades, però ens permet fer coses impossibles, no? Com que ens pensàvem que no podríem fer. Nosaltres seguim sent petites, la Pol·len és una editorial petita, però el fet d'haver entrat en aquest pol cultural i alhora tenir l'Institut de l'Ecoedició, no? Que també en som cofundadores, amb l'editorial Coma Negra, també ens permet obrir, no? I créixer d'una manera diferent, no? Com permet la intercooperació. I per nosaltres aquests són els aprenentatges que fem. Però sí que hi ha hagut coses que ens costen encara perquè, tot i que tenim una cultura organitzativa similar, no és tan similar quan es tracta, no, del dia a dia. No? I l'espai, que és molt gran, és com a vegades un forat negre, no? Ens desapareixen coses, apareix gent que fa un projecte i no tenim prou comunicació interna i això genera conflictes. És a dir, el fet de l'espai que us deia abans reuneix les dues característiques, que és el punt fort, és el lloc que ens il·lusiona i fem coses més enllà de l'espai, però alhora també és el lloc que hem de cuidar més perquè no, pot generar com friccions per connectar amb el que deia el Dani de l'Econau. No? Moltes gràcies, Mar. Eva, al vostre torn, aprenentatges i aspectes així doncs, que també han dificultat o poden dificultar aquests processos d'intercooperació? Jo, per mi, hi ha alguna hi ha una cosa molt maca que crec que més o menys, la Mar ho ha explicat, que tenim totes, d'anar veient que el nostre objectiu és un, no? En el nostre cas, l'habitatge i crear una alternativa d'accés, però té molts afluents, no? I Sostre Cívic, quan va néixer, qui hi era fa 20 anys, potser no va pensar en aquesta dimensió de la inclusió social i de treballar amb persones que es troben en una situació de més vulnerabilitat en l'accés a l'habitatge. Llavors, veure que amb aliances amb altres pots expandir el model que estem fent i incloure-hi com molts altres elements, o sigui, també seguint, estiro molt al fil de la Mar, fa 2 anys a Sostre Cívic vam crear cooperativa de 2000, el protocol contra les violències masclistes i LGTBI-fòbiques, perquè treballem en un àmbit mega sensible, que és la llar, que és on es donen, malauradament, els principals casos d'agressions i violències en aquest sentit. No? Llavors, és com, per mi hi ha un aprenentatge gros a Sostre Cívic, que és ens ocupem d'una qüestió, però és que tenim com moltes arestes, moltes mirades a incorporar aquí dins, no? I amb col·laboració amb el TEC, tota aquesta dimensió de la inclusió social en persones amb discapacitat intel·lectual. I per mi aquesta és maca, no? De veure que amb més aliances pots anar nodrint la teva finalitat amb moltes més perspectives. Llavors, a nivell de què milloraríem o dificultats, per mi sí que hi ha alguna de Sostre Cívic ve d'una tradició organitzativa o d'una forma d'organitzar-se i de pensar-se també políticament, molt diferent també a la del TEP, que treballa com a proveir uns serveis cap a les persones usuàries que prou feina tenen. No? Llavors, per mi aquí hi ha hagut alguna també de necessitat de coordinar-nos molt més, establir molt més què serà tasca de cadascú. Tinc la sensació que vam néixer amb la il·lusió d'anem a crear una cosa que pot ser molt potent. Jo ara, mirant enrere, marcaria molt més els espais de coordinació, de relació, la periodicitat, què aporta un, què aporta l'altre, jo de què m'ocuparé i tu de què t'ocuparàs, que ens anem sortint i ho anem fent sobre la marxa, però a vegades sí que potser he trobat a faltar una cosa una mica més organitzada o pautada des de l'inici, no? Que això passa quan treballes amb entitats amb qui no has compartit mai una forma de treballar comuna, que veníem d'experiències també diferents, tot i estar dins de la comunitat, evidentment, i del món cooperatiu que compartim uns i uns valors. Però aquí jo potser reflexions de cara a millora això, no? Com delimitar més de què s'ocupa cadascú, què t'esperes de mi, què m'espero de tu, en aquesta relació que durarà bastants anys. Que, clar, en el nostre cas, aquesta relació durarà, el dret de superfície del solar el tenim per 75 anys. Més els 5 de feina prèvia és que estem parlant de 80 anys, que evidentment les coses canviaran, però has de crear una cosa sòlida de col·laboració. Doncs moltes gràcies. Agrair-vos
enormement la vostra aportació en aquest curs. No tenim gaire temps per tancar ni per fer gaires missatges de cloenda perquè hem arribat al temps que ens havíem compromès, però sí que hem vist, així a mode de conclusió molt ràpida, 3 iniciatives que des de vessants diferents estan treballant des d'una vessant econòmica en tant que projectes socioempresarials i que resolen necessitats quotidianes de les persones en diferents àmbits, amb unes perspectives o amb uns eixos molt clars que els travessen d'ecologia, de feminisme i de l'àmbit social o d'aquesta comunitat inclusiva, que podríem dir que també representa el projecte de sostre cívic i que són experiències diferents però que també tenen molt en comú. I com a través del vostre relat hem pogut anar veient que hi ha molts punts en comú que defineixen aquesta pluralitat de l'economia social i solidària. Doncs res, puntualment, a les 11:30 donem per finalitzada aquesta jornada. Esperem que us hagi sigut d'interès i recordar-vos que dintre dels tallers estem tant la Sandra com jo al dia a dia per resoldre qüestions a nivell més de tutoria i a veure si al setembre podem organitzar algun altre esdeveniment d'aquest tipus, si segueix sent del vostre interès, esclar. Molt bé, moltes gràcies i esperem veure'ns a totes en un futur.